ara anem, saps on? A les Terres de l'Ebre. Que estrany. Però espera, espera, que és una cosa important. Ara, ara. Ara. Anem a Ulldecona, al Montsià. I ara, ara. Perquè sembla que hi ha un casament. Un? Joan Guijarro. No Roger. Mira, Joan Guijarro avui fa de reporter. Molt bon dia. Escolta, que m'han dit que es casa. Roger Font es casa? Si un dia qualsevol. Un dia 11. Bon dia, Clara. Pues sí, comencem. Comencem l'any molt bé aquí a les Terres de l'Ebre, Ulldecona, en la boda del vostre company, de Roger Font. Així que, bueno, un aplaudiment per a ell, que serà el primer de l'any aquí a les Terres de l'Ebre. Què tal, Clara? Molt bon dia. Joan, què tal? Com estàs? Molt bé. Agafo mentre el micro, interrompent aquesta boda. No sé si aquí a l'Ebre hi ha previst que amb la pandèmia que estem vivint i el moment en què estem vivint amb les restriccions, hi hagi moltes bodes enguany, 2021. Bueno, la intenció és que hi hagi moltes bodes, però a partir de quan se puguen fer i celebrar, perquè ara tornem a tindre confinaments, en fi, és un moment difícil una altra vegada. Però esperem que sí, que aquest any per fi es pugui la gent tornar a casar i mantenir la il·lusió que tenim sempre aquí, sobretot a l'Ebre, en celebrar totes les coses que fem. Anem a ficar-nos en context, anem a ficar en context als espectadors per què som avui aquí. Primer vull que la càmera es giri perquè aquí tinc a la meva promesa, a la Fuensanta, que avui m'acompanyarà en aquesta boda fantàstica. Ells representen un col·lectiu que es diu L'Ebre és casa. I quin objectiu té aquest col·lectiu, Joan? Bueno, l'objectiu principal és un col·lectiu de tots els treballadors i treballadores de les Terres de l'Ebre, professionals de les bodes, que ens hem unit per donar, bueno, un missatge d'esperança i poder incentivar el món de les bodes, sobretot en un moment de pandèmia com el que estem vivint, no? I donar un missatge positiu a tota la gent i els nuvis, perquè estaven també la gent, pues, bueno, patint totes les conseqüències que ens està deixant la Covid i pensàvem que era molt important unir forces, unir sinergies i tindre un punt positiu del qual sortir tots, entre tots. La Fuensanta, a part de ser avui la meva nòvia, també és wedding planner. Molt bon dia. Bon dia. Avui ens han ajuntat aquí en aquest casament express, muntat per explicar aquest col·lectiu. Tu que ets wedding planner, com vius, que estàs en contacte amb els nuvis que es volen casar, aquesta situació d'incertesa davant d'aquesta pandèmia? Bueno, como decía Joan, la verdad que tenemos que esperar un poquito a ver cómo están las medidas, las restricciones, pero esperamos de aquí a quizá mayo, junio, ya poder estar haciendo bodas de una manera, entre comillas, un poquito normal. Y como decía él antes, ¿no? La idea de este colectivo es motivar un poco a los novios, lanzar un mensaje de ilusión y unir fuerzas, ¿no? Entre todos los trabajadores y entre todos los profesionales del sector. En aquest col·lectiu, i en concret les dues persones que avui ens acompanyen, cuiden tots els detalls. Joan, m'agradaria saber qui m'ha deixat avui aquest vestit tan fantàstic que porto per casar-me. Pues mira, el traje que portes, el vestit de nòvia, com el traje, és d'Andrei Mikulasek, i també tenim el ram, aquesta toia fantàstica que ha fet Boigbert, floristes de Roquetes. Així que bueno, som tots, estem a l'Antic Molí, cal dir que estem a Ulldecona, molt a prop de la terra de Clara, i bueno, és un plaer que poguéssim estar aquí celebrant, perquè és un espai molt bonic i tenim ganes de tornar a la vida i tornar a incentivar el tema de les bodes. Després tindrem temps de parlar amb més persones que formen part d'aquest col·lectiu, restauradors, diem floristes, però s'ha fet un vídeo que ha arribat al cor de moltíssima gent, que es pot buscar al YouTube tan fàcil com ficar L'Ebre és casa, i de seguida el trobarem. Quin era l'objectiu d'aquest vídeo i com s'ha preparat? Bueno, l'objectiu inicial, tot va sortir per la plataforma, és a dir, quan se va crear el col·lectiu, que va ser una idea de Nelly Bertomeu, de Delta de l'Ebre, llavors ella va ser la primera en què ens va unir a tots per a poder fer una miqueta la idea del vídeo, no? I a partir d'aquí, pues, vam anar a Capçades, a l'hotel de les Capçades a Horta de Sant Joan. Nosaltres vam escriure un guió, jo vaig escriure un guió sobre la història que voldríem contar, en un missatge de nadalenc, bonic, positiu, i es va crear este vídeo, este curtmetratge, que vam també rodar en actors de les Terres de l'Ebre, en gent de la companyia de la Company, i bueno, entre tots els col·lectius vam anar fent, pues, gent de vídeo, evidentment vam fer vídeo. Cal dir que va ser un vídeo fet professionalment en tota la gent del sector de les bodes, vull dir, va participar tothom, i també a través del hashtag que va crear Marc Prades, que és L'Ebre és casa, estava una mica la sortida de la plataforma a la llum.
Doncs, Joan, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat ara fent Sentants Casem. El que després tornarem, estirem a un altre espai d'aquest fantàstic antic molí d'Ulldecona, que avui ens ha obert les portes per poder-nos casar, i que de moment està temporalment tancat, però en uns instants entrarem dins per poder-vos explicar més sobre l'Ebre es casa. I nosaltres el que anem a fer, si et sembla, és casar-nos. El sí quiero. El sí quiero. Som-hi. Però quin vestit així que sí, porta, que elegància, quina elegància. Vull saber com es van conèixer i què els ha tret un de l'altre. Si ha arribat l'amor així ràpid. No ho sé, no ho sé. Dic que ho deia ara el Roger. Molt bé, pues, aquí a l'Antic Molí, a Ulldecona, i us declaro units en matrimoni. Pot besar la núvia, no? És el... Amb mascareta, ara, això és complicat. Ara de seguida tornarem a Ulldecona, com dèiem, a l'Antic Molí. Una abraçada també al Vicent Guimera, propietari de l'establiment, que també l'hem tingut algun cop aquí al programa. Ah, sí? A Ulldecona, que sí, Roger. Roger ja és home casat. Que guapo i que elegant que va. Sí, sí. Què tal, Clara? Has vist? Ens anem provant trajes de nuvi per anar provant, perquè ens haurem de tornar a casa algun dia. Continuem parlant de l'Ebre es casa. Esperem que aquest 2021 es puguin celebrar moltes bodes, però parlem amb els sectors que estan principalment afectats a la restauració. Aquí en tenim un xef que més té una estrella Michelin i l'única estrella verda de tota la província de Tarragona, Àngel Guimera, què tal? Vicent Guimera, perdó. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Com esteu vivint aquesta situació d'incertesa davant de la pandèmia, sobretot per celebrar les bodes que es fan en aquest espai d'aquí, en un altre saló aquí al costat, no? Però bueno, ja ho has dit tu bé, en incertesa, no? No sabem res, no sabem quan començarem, ni sabem què dir-los dia, no?, en aquestes parelles. Però bueno, estem animats perquè crec que han passat la part més negativa, tenim vacuna i anem per la part positiva, no? I bueno, donar-los a aquestes parelles, pues, l'esperança de que tot arribarà i que jo crec que pronte ja tornarem a celebrar bodes i a disfrutar, no?, de disfrutar de la gastronomia, no? Parlàvem de l'Ebre es casa, un col·lectiu que aglomera tots els professionals del sector de la boda. La restauració és una pota important. Què us aporta formar part d'aquest col·lectiu i quina és l'esperança que teniu aquest 2021? Bueno, jo crec que estar dins d'aquest col·lectiu, o que el col·lectiu segueix unit per a això, és la força, no? La unió fa la força i el que estem és intentant, no?, el que t'he comentat, donar aquesta tranquil·litat i aquesta esperança als nuvis. Tot el col·lectiu estem units perquè tot això es faci possible durant aquest 2021, no? Mentrestant, Vicent, seguiu oberts a oferint un servei de restauració, complint les distàncies, i de fet heu habilitat aquest espai, que no era abans el restaurant, sinó aquest espai per a bodes, per poder complir totes les distàncies, no? I tot i així estem tancats, eh? Però, bueno, estem aquí, en la zona de bodes, i bueno, seguim oberts, però crec que, tal com estan les restriccions, en breu tancarem i seguirem fent el takeaway, però que, bueno, de moment, a veure què passa esta setmana. Vicent, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Hi ha un altre sector també amb el que volem parlar, són les flors, les que decoren la boda. Avui també el Toni ens ha decorat la nostra. Toni, com esteu vivint aquesta situació i què us aporta a formar part d'aquest col·lectiu també el sector de les flors? Bé, bon dia. Com tu dius, aportar estar dins d'aquesta associació, com han comentat antigament abans, Vicent, crec que és una part molt positiva de que tots els sectors del món de la boda estiguem units en aquests moments claus. Com ha dit, esperem que ara, aquest any 2021, la cosa comença a funcionar una mica millor que ha funcionat fins ara i que les restriccions ens deixen treballar i que tots els nuvis que estan pendents de la seva fetge i de la seva boda puguen gaudir del seu dia, que estan treballant alguns des de fa més d'un any i mig. Moltíssimes gràcies també per haver-nos acompanyat i acabem amb una pregunta que jo crec que avui és imprescindible per donar un missatge d'esperança, i és si aquest 2021, Joan, ens podrem casar. I tant. De fet, tu ja ho has fet avui i és l'exemple clar de que el 2021 se reactivarà una altra vegada tot. Començarem, com deia Vicent abans, tenim la vacuna i, per tant, hem de ser positius en que això tirarà endavant i que l'Ebre i tota Catalunya es casarà i tornarem a la normalitat. Així que, bueno, bé. Moltíssimes gràcies, Joan. Gràcies avui a totes aquestes empreses i a aquest col·lectiu que ens ha obert les portes del restaurant per poder fer aquesta boda. Clara, ja ho saps, si tens plans de boda en un futur no molt llunyà, com us agrada, que tens aquest missatge d'esperança i que almenys a l'Ebre et podràs casar. L'esperança la tinc posada en altres llocs, no precisament en casar-me. Sempre em voleu casar, no sé què us passa. El Roger no serà pas casat de penal, perquè casar-se un 11 de gener amb aquest fred i la Filomena pel mig...
I el vent que fa a les Terres de l'Ebre, que ho veiem abans amb els arbres, que déu-n'hi-do avui la ventada, també. O sigui, és un gran dia. Gràcies, Roger. Una abraçada.